Soc la Núria Sempere, la directora de l'Escola Superior de Música de Catalunya. En aquesta edició del FIET, les arts i la cultura han tingut un paper perquè, òbviament, l'educació artística està immersa, com l'educació en general, en aquest món digital, en aquest marc de la intel·ligència artificial. Per nosaltres ha sigut una immersió amb moltes veus que conflueixen amb diversos reptes que té assignada l'educació artística. El primer de tots és entendre que no estem al marge d'aquest entorn, d'aquest context, i per tant de com és fonamental que professorat, alumnat i comunitat en general senti que pot dominar, que pot relacionar-se amb la intel·ligència artificial i la tecnologia de manera natural. Com? Segurament amb la manera natural com s'ensenyen i s'aprenen les coses, que és fent-les, però no només fent-les sense criteris, sinó generant realment una mirada crítica i que pugui veure quins són els usos reals pel desenvolupament de les arts i la cultura. N'hem esmentat uns quants, és a dir, com podem donar la volta a que la intel·ligència artificial sigui extractiva dels resultats de la creació artística i que, per comptes de ser extractiva, sigui controladora dels mals usos d'aquest extractivisme, per exemple. O com, per comptes de plegar-nos en totes aquestes eines d'intel·ligència artificial que substitueixen la creació humana, pugui ser desenvolupadora de noves virtualitats on realment no arriba la creativitat humana i on aquesta creativitat humana es pot enriquir. Per tant, és aprenentatge pel fet, aprenentatge per la immersió, desenvolupant tantes eines crítiques com sigui possible, però que no es tornin en contra de la immersió, sinó que acabin donant la força a les persones per poder estar immersos en aquest món extraient-ne el millor possible.